Des de València, tot el nostre suport a reconstruir un espai fonamental, a reconstruir canvis. Recordeu que queden pocs dies per a finalitzar el micromecenatge, així que vos convidem a totes i a tots a fer-ho possible. Les aportacions ens permetran plantejar la reconstrucció de canvies. Per tot això, demanem la teva col·laboració en la campanya de micromecenatge. Estenem l'autogestió. Refem canvies.